Les eleccions presidencials nord-americanes se celebraran el pròxim 8 de novembre. I per què el dia 8? Doncs perquè sempre se celebren cada 4 anys el primer dimarts després del primer dilluns de novembre, per no coincidir amb Tots Sants. Què votaran els nord-americans el dia 8? Doncs agafaran una papereta amb el nom del candidat a president i vicepresident, però en realitat no els estaran votant a ells directament, sinó als seus representants al col·legi electoral, una assemblea formada per 538 electors, que és la que formalment triarà el president al mes de desembre. Per tant, no guanya qui té més vots, sinó qui aconsegueix sumar com a mínim 270 electors. Com s'elegeixen aquests electors? Veiem-ho. A cada estat li correspon, en funció de la població, un nombre determinat d'electors. Fixem-nos que Califòrnia, que té 39 milions d'habitants, elegeix 55 electors, mentre que Montana, que només en té un, n'elegeix 3. Ara bé, com es reparteixen aquests electors dins de cada estat? Molt fàcil, no es reparteixen. Qui guanya a cada estat s'emporta tots els electors. De manera que guanyar a Califòrnia et dona més electors que si guanyes a Montana, Dakota del Nord, Dakota del Sud, Wyoming, Idaho, Mississippi, Utah, Nebraska, Kansas, Oklahoma i Arkansas. Total, 53. Aquest sistema té dues petites excepcions. Maine i Nebraska sí que reparteixen els electors i així han aconseguit una cosa. Obliguen els candidats a fer-hi campanya perquè hi ha electors en joc. Perquè heu de saber que hi ha estats que porten dècades votant republicà i per tant el candidat demòcrata no hi posa els peus. I al contrari, estats que són demòcrates i on els republicans gairebé no fan campanya. Per exemple, a Utah, els republicans han guanyat ininterrompudament des de 1964. Això fa que, d'inici, cada candidat ja surt amb un mínim de vots assegurats. En el cas de Hillary Clinton, són aquests. Total Clinton, 211. I aquests, els de Trump. Total Trump, 163. De manera que la nit electoral hem d'estar pendents dels anomenats swing states, és a dir, els que no tenen un favorit clar i decantaran la balança. En tots aquests estats, Hillary Clinton va per davant a les enquestes i per això és la gran favorita. Però l'avantatge és molt curt a Florida i Ohio, que sumen 47 electors. Si perd aquí, se li poden complicar les coses. De fet, si ens hem de quedar amb un sol swing state, aquest és Ohio. Per què? Doncs perquè des de 1960 cap candidat presidencial ha arribat a la Casa Blanca sense guanyar en aquest estat. A partir de les 3 o 4 de la matinada del dimecres 9 de novembre ja tindrem pistes de com ha votat Ohio i, per tant, de qui serà el pròxim inquilí de la Casa Blanca.